El nedador garrotxí de la categoria màster, Pere Balcells, ha aconseguit el primer lloc mundial en els 100 metres braça, en la categoria de més de 65 anys, amb un temps de 1.16.49 en el campionat del món de la ciutat sud-coreana de Gwangju. Al llarg de la seva carrera, Balcells va participar en els Jocs Olímpics d'estiu de 1972 i 1976. Va guanyar 4 medalles en els Jocs del Mediterrani, un or, 2 plates i un bronze en els 100 metres braça, també. Va ser escollit millor esportista gironí l'any 1969 per la seva banda. Així és com Pere Balcells celebrava el títol de campió del món en aquesta modalitat, mostrant una estelada. L'últim campionat del món és un colofó daurat a la seva carrera com a nedador.